Bon dia a tothom. Moltes gràcies per estar aquí una altra vegada, després de la intensa sessió d'ahir. Avui tenim bastantes ponències interessants, a més, algunes de futur i de, diguéssim, de previsió de temes encara que estan una mica a nivell embrionari i, diguéssim, i de reptes molt importants que ens esperen, sobretot en la part. Després de la darrera taula rodona esperem que obrim una porta a lo que ja haurem de fer, no el que ja pràcticament ahir vam veure el que en qüestió de mesos haurem de fer i avui el que ens espera d'aquí en els pròxims 10-15 anys. Per tant, donem peu a la primera ponència de totes, que serà càrrec del director general d'Energia i Canvi Climàtic de la Conselleria de Territori, Energia i Mobilitat, en Ferran Rosa Gaspar, que ens explicarà un poc els reptes que tenim a les Illes Balears d'aquí en el 2030. Moltes gràcies. Moltes gràcies per la convidada, per l'organització d'aquestes jornades. Crec que com a Direcció General d'Energia no podem més que estar satisfets de que aquest tipus de congressos i de jornades se realitzin i que se serveixin també per debatir quin ha de ser el futur, com l'hem de fer plegats, i crec que aquí com a col·legi professional també d'arquitectes tècnics i operadors és fonamental que formeu part d'aquesta definició del futur. Ja m'ha tocat una ponència que és d'una banda molt ambiciosa perquè és plantejar quins són els reptes sense intentar deprimir a ningú, perquè de reptes en tenim abastament, i de l'altra ser lo suficientment tangible com perquè pareixi que les coses les poden fer. A més, fer-ho la primera ponència d'un divendres de matí, el primer divendres després d'una setmana de pont la setmana passada i de Pasqua l'altra. O sigui, intentaré fer-ho el millor que pugui i el millor que sàpiga, intentaré anar ràpid i intentar que hi hagi més temps per les qüestions. En qualsevol cas, quan parlam de reptes a nivell global, a nivell d'Illes Balears, a nivell dels propers 10-15 anys, n'hi ha molts i jo no m'ho sorprendrà si com a director general d'Energia i Canvi Climàtic us plantejaré que el major repte que tenim com a humanitat i en aquest cas també com a Illes Balears és posar remei en el canvi climàtic. No ho dic jo només, ho diu el panell intergovernamental de canvi climàtic, ho diu Nacions Unides, ho diuen tots els organismes internacionals. Estem davant d'una urgència climàtica, fa falta reduir de forma significativa en els propers anys les emissions de gasos d'efecte hivernacle. I això que pareix molt senzill de dir i plantejar de dir, deixant d'emetre CO2 a l'atmosfera i ja tot s'arreglarà, és molt més complicat de fer, perquè bàsicament significa repensar tot el model econòmic que hem vingut tenint des de 150 anys. Això, com deia, no és una qüestió exclusiva de Balears i no és un repte exclusiu de Balears, però aquí a Balears hi haurem de fer una feina específica. Al final som unes illes, som un territori especialment fràgil i especialment impactat pel canvi climàtic. Per tant, pels propers 10 anys, les primeres tasques que haurem de fer és mirar de posar remei, mitigar el canvi climàtic a banda de començar a adaptar-nos. Per fer possible aquesta mitigació del canvi climàtic, el govern balear des de principis de la legislatura ho han plantejat d'una manera clara. Primer de tot calia un marc normatiu que digués com s'havia de fer. Tenim uns objectius a nivell planetari que ens diuen que d'aquí a 2050 hem d'haver descarbonitzat completament la nostra economia. Ara, això no se trasllada perquè sí en objectius concrets, no se trasllada perquè sí en fets. Això, que és una norma internacional, necessitava traslladar-se a norma balear. I ni tan sols norma balear, ni tan sols perquè estigui publicat en el BOIP, vol dir que passarà perquè sí. Les coses no plauen del cel i, per tant, el que feia falta, vàrem entendre des de la conselleria, era, primer de tot, dissenyar com s'ha de fer aquesta transició, plantejar quins horitzons ens fixem a les Illes Balears i quins objectius han de complir. No entraré molt en detall de la llei perquè sé que hi va tenir una ponència específica a la llei i a més una ponència la persona que va redactar la llei, o sigui que crec que millor que en Joan Groisart, el meu antecessor, ningú per explicar-la. En qualsevol cas, sí que volia donar unes pinzellades. La llei cerca de forma holística arribar al 2050 amb una descarbonització a les Illes Balears i això passa necessàriament per tocar tots i cadascun dels sectors. No se tracta exclusivament d'adreçar
el mix energètic, d'adreçar la generació i el consum d'energia, sinó que se tracta de repensar el consum d'aigua també, se tracta de l'habitatge, se tracta d'agricultura, se tracta de turisme, se tracta, en definitiva, de tots els sectors. Si hem d'arribar a un model en el que 2050 no tenim emissions, tots hi hem de contribuir. Per tant, el que teníem clar és que no perquè ho posàssim dins el BOIP, no perquè ho posàssim dins una llei, havia de passar i necessitaven necessàriament un mecanisme de traslació d'aquestes obligacions que ens fixàvem com a unitat a tots els actors. Què fem? En primer lloc, fixam una obligació per mitjanes i grans empreses de registrar la seva petjada de carboni. Però és una obvietat, però si no saps quant estàs emetent, quins impactes tenen les teves activitats com a empresa o fins i tot com a comunitat autònoma, és molt mal de fer dir, bueno, reduiré de tant per cent, reduiré d'aquesta manera, reduiré d'aquesta altra. Per tant, d'aquí a 2020, mitjanes i grans empreses hauran d'haver registrat la seva petjada de carboni. I de cara a 2025 s'hauran de fixar objectius de reducció que siguin obligatoris, òbviament, d'una manera coherent amb les possibilitats de cadascun dels sectors de descarbonitzar-se. No és el mateix un sector que un altre i, per tant, les obligacions han de ser diferents a cadascun d'ells en l'objectiu, en tot cas, clar, que a 2050 no hi pugui haver emissions de gasos d'efecte hivernacle. La llei no només tracta qüestions d'emissions no difuses, d'emissions centralitzades com pugui ser en centrals tèrmiques o en altres centrals. En el cas de Balears no tenim indústria pesada o la poca indústria pesada que tenim, la principal generadora d'emissions després de les centrals tèrmiques era la central de CEMEX de Lloset i ja ha tancat, o sigui que en aquest sentit tenim una situació relativament millor que la península, però al mateix temps molt més complexa, perquè tenim un grapat d'emissions difuses que són molt més males d'atacar. Vull dir, si parlam d'emissions de transport, si parlam d'emissions lligades a l'habitatge, lligades a altres qüestions. Per tant, com a llei havien de tocar tots aquests aspectes i ara, durant la meva intervenció, aniré parlant de quins són els reptes dels diferents sectors. En qualsevol cas, el plantejament que fèiem en la llei de canvi climàtic era anem a fixar-nos un objectiu 2050 i un altre 2030, òbviament, vull dir, no podem fixar-nos un objectiu 2050 i bueno, ja llegarà i tenim 40 anys o 30 anys i no em porta a fer massa feina, no em porta a fer massa via, al revés, sabien que si no posàvem objectius intermitjos no hi arribaríem. I de dins les qüestions que tractam a la llei, una de les qüestions fonamentals, ho he dit abans, però no és l'única, però una de les qüestions fonamentals és el model energètic. El model energètic necessita un canvi de paradigma complet. Els darrers 150 anys ens hem basat exclusivament en cremar combustibles fòssils i això ja sabeu tots quines conseqüències té. Venim d'un model en què l'energia és relativament barata, o manca molt més barata que els segles que varen precedir la revolució industrial i, per tant, parlam d'un canvi de paradigma. No volem dir que l'energia hagi de ser més cara, però hem de repensar tot allò que hem fet els darrers 150 anys. I això passa necessàriament per canviar també l'esquema de funcionament del propi sistema energètic. Ara mateix tenim un sistema energètic altament centralitzat, que depèn de molt pocs actors, que està concentrat en molt poques mans, tant la generació com la distribució com la comercialització de l'energia. I això pot ser més bo o més dolent, partint d'una idea inicial de que els monopolis podien ser més efectius en algunes qüestions, però la realitat que veiem és que ara mateix tenim un model altament contaminant, altament concentrat, menys democràtic, menys resilient a efectes externs, molt dependent de l'exterior, per no dir que tenim un sistema car, les coses com són. I el model que hauríem d'incentivar, i aquí s'aposta pels propers 10 anys a fer-ho possible, és tirar cap a un model descentralitzat. Això és molt fàcil de dir, que cadascú se posi plaques a casa seva i ja ho tindrem fet, però és molt més complex que tot això. En qualsevol cas, el que sí que plantejam és que hi hauria d'haver un model en què hi hagués més actors,
en el que jo com a usuari, si vull produir energia a casa meva, la pugui produir, la pugui abocar a la xarxa i em pugui treure un cert benefici d'aquest abocament a la xarxa. Parlant de que hauríem de tenir un sistema més barat des que tenim ara, al manca una producció d'energia més barata. Al final, si parlant d'un model renovable, parlant de combustibles a cost pràcticament zero, vull dir, a banda de l'amortització de les pròpies instal·lacions, i per tant hauríem de tendir a això, a un sistema més barat, i en tercer lloc un sistema més democràtic perquè hi participen més actors. Clar, això pareix molt, com dic, molt senzill de fer, però no se tracta exclusivament de fer-s'hi de plaques cadascuna de les teulades. Se tracta, òbviament, per una banda, de modificar quins són les fonts de generació, de dir, bueno, ara tenim un model exclusivament basat o pràcticament basat en les fòssils, en el cas de Balears, les centrals tèrmiques tant del Cudi, de Castresorer i Son Reus a Mallorca, com Maó i Eivissa i Formentera a les altres illes. Clar, la presència de renovables és pràcticament nul·la, no arriben al 3% o no arriben al 5% en funció, òbviament, la variabilitat del sol o el vent. I, òbviament, que és un repte incorporar les renovables, però no és únic, no passa exclusivament el canvi de model per un canvi de tecnologia o un canvi de fonts d'energia. Passa per altres qüestions. En primer lloc, per canvi de patrons de consum. Com deia, tenim una energia relativament barata, una energia que no veiem les externalitats que té, perquè queda molt allunyat, ja no només que la central no necessàriament la tenim a la vora casa nostra, en el cas de Mallorca, podem pensar que el gruix de l'energia que ara mateix consumim ve del Cudi i ara mateix estem a Palma i ens queda 40-50 quilòmetres, que per ser Mallorca és molt en fora. I no només això, sinó que el combustible que s'ha extret per cremar en esmorterar ve d'un altre país i ve d'un altre continent. I per tant, en aquest sentit, ens queden molt en fora les externalitats. Fa falta canviar els patrons de consum, com deia. Tenim una societat molt dependent de l'energia i on l'energia, com a bé relativament barat, se n'abusa i se'n fa un ús probablement poc acurat respecte de la importància que té l'energia. El plantejament de fons que feim a la llei de canvi climàtic és que no basta en repensar les fonts d'energia, hem de posar en marxa mecanismes d'eficiència energètica i d'estalvi energètic i, per tant, ens fixant també objectius d'un 40% de reducció del consum energètic d'aquí a 2050. Les altres qüestions que hem de posar damunt la taula quan xerram de canvi de model energètic és els incentius i els costos que existeixen al sistema. I la realitat és que a tots ens costa doble la factura, però no ens costa, el sistema de costos i incentius no ens permet reeducar-nos o fer allò que sigui millor i més eficient pel sistema. En aquest sentit, tots ho sabem, podem plantejar que volem, jo què sé, augmentar la potència perquè volem tenir disponibilitat de xarxa a tota hora, però això de forma agregada suposa un cost també pel sistema i suposa una menor eficiència del sistema. No vol dir necessàriament que tothom s'hagi d'ajustar la potència d'avui per demà, però sí que necessitaríem un sistema que reflecteixi millor aquestes variables, que permeti als usuaris rebre incentius per fer allò que és més eficient i que és menys contaminant i que és més barat pel sistema. Les altres qüestions ho he comentat abans, l'estructura d'actors, i aquí crec que les darreres setmanes, els darrers mesos s'han donat passes de gegant. No només a finals d'octubre se va posar fi al mal anomenat impost en el sol, sinó que, a més, ara recentment se va aprovar a nivell ministerial un Real Decret d'autoconsum que repensa completament l'estructura de l'autoconsum. L'autoconsum sabem que no és
no serà suficient o probablement no serà suficient per al canvi de model energètic, però sí que és una peça clau. I és una peça clau per diversos motius. En primer lloc, perquè apropa els consums en els usuaris i això genera necessàriament major eficiència per les possibilitats de pèrdues dins la xarxa, per l'abaratiment de costos de transport i de distribució, etc. En segon lloc, és una peça clau perquè empoderen els usuaris a repensar la manera de consumir i la manera de fer les coses a casa seva. I en tercer lloc, perquè, no ens enganem, l'autoconsum abarateix la factura de la llum dels nostres actors. I per tant, quan tu estàs autoconsumint energia i veus que per tota aquella energia que estàs abocant a la xarxa te l'estan descomptant de lo que estàs consumint, un podria dir, bueno, doncs aquesta persona gastarà més perquè li costa poc l'energia. Al revés, jo crec que just al contrari, quan tu vols maximitzar l'ús que tens de les teves instal·lacions d'autoconsum, acabaràs gastant manco precisament per fer un millor i un major ús de les teves instal·lacions d'autoconsum. La quarta de les coses que s'ha de canviar del model energètic, en el meu parer, és com els usuaris interactuen en la xarxa i com els diferents actors se configuren dins aquesta xarxa elèctrica que la configuren tots. I això, l'autoconsum i el nou Real Decret fa una primera passa, però en falten moltes. Si hem d'arribar a un model energètic diferent, un model energètic distribuït, fa falta una xarxa intel·ligent, fa falta un repensament de les interaccions entre els diferents usuaris i el sistema elèctric. Com deia, no tot és energia, no tot, ni molt manco tot és electricitat, i la llei entén que una de les qüestions principals que han de fer Balears per els propers anys és repensar el model de mobilitat. La mobilitat està a l'origen del 35% de les nostres emissions aquí a Balears i tenim un problema que són bàsicament emissions difuses. No podem posar, vull dir, de la mateixa manera que tu pots anar a una central tèrmica i dir, bueno, instal·laré qüestions instal·laré mecanismes de mitigació de les emissions d'aquesta central o reduiré la generació d'energia en aquesta central i la faré a un altre lloc. En fonts renovables, en cas de la mobilitat, no és el cas, vull dir, tenim un parc automobilístic enorme i és molt més mal de fer posar remei a cadascun d'aquests vehicles. Tenim un model extremadament ineficient, un model dependent del vehicle i del vehicle privat, el vehicle de combustió, i no només és ineficient per la manera com se mou aquest vehicle, vull dir, la pèrdua d'energia de cada vehicle de combustió és alta, sinó a més a més és ineficient perquè el 90% del temps d'un vehicle de mitjana, no és una qüestió exclusiva de Balears, però el 90% de vida d'un vehicle se'l passa aparcat o buscant aparcament i per tant és ineficient la pròpia concepció del mateix vehicle. En tercer lloc, és ineficient perquè en molts dels casos movem una tona de ferro, una tona de metall, de plàstic i d'altres materials per moure una persona, en el meu cas són 73 quilos, però en el cas d'una altra persona potser són menys o potser són més. En qualsevol cas, energèticament és molt ineficient com a model de mobilitat. I no només és ineficient, sinó que genera unes externalitats negatives en les nostres ciutats i els nostres entorns urbans. En primer lloc, molèsties de renou, molèsties d'ús de l'espai, sentiment de saturació fins a cert punt, etc. Per tant, tenim un model de mobilitat car, contaminant i poc eficient, i el plantejament que han fet aquests 4 anys o que han fet en la llei de canvi climàtic és repensar aquest model de mobilitat. Nosaltres, com a Direcció General d'Energia, només tenim competències en allò que afecta la mobilitat elèctrica. La part de mobilitat li pertoca a la Direcció General de Mobilitat, però me consta que també han fet bona feina. Avui el Consell de Govern s'aprova el Pla Director Sectorial de Mobilitat de les Illes Balears. Ahir s'aprovaren la licitació de noves concessions de busos i, per tant, hem de repensar el model de mobilitat per passar d'un model basat exclusivament en el vehicle privat i passar a un model
basat en altres usos, no exclusivament amb el transport públic, també amb el transport no motoritzat i també, òbviament, amb els vehicles lliures d'emissions. Però per arribar-hi no només fa falta canviar els models de transport, canviar els estris que feien servir per anar d'un lloc a l'altre, sinó que, primer de tot, el que haurien de fer, i aquí crec que els arquitectes tècnics i els aparelladors hi podeu dir molt, és quin és el model de ciutat que tenim, quin és el model d'usos i espais urbans que tenim. Tenim a Balears, per desgràcia, al manco en el cas de Mallorca, un model basat en una dispersió territorial entre els usos residencials i els usos de serveis i de laborals, i per tant això necessàriament ens imposa unes necessitats de desplaçament. Cadascú ha d'anar a fer feina, ha d'anar a l'escola, ha d'anar al metge, ha d'anar a la universitat, ha d'anar a unes jornades, i clar, això per desgràcia no ho tenim a mà d'allà o a prop d'allà on vivim. Ens queda tot molt en fora i això necessita una mobilitat i necessita una necessitat de desplaçament. I per això plantejàvem que calia no només repensar el model de mobilitat, sinó que els nous i els futurs plans urbanístics que se desenvolupin hauran de preveure quins són els impactes a la mobilitat que generen, quin cost té això. I quan parla de cost en termes genèrics, no només un cost monetari, un cost per l'usuari que cada dia ha de desplaçar-se en cotxe i gastant benzina i gastant electricitat en cas que sigui un cotxe elèctric, sinó també el cost de qualitat de vida, el cost per al medi ambient, el cost per la salut de les persones. Per tant, esperem que els futurs plans urbanístics tinguin en compte aquesta qüestió. Òbviament, per sort o per desgràcia, tenim una part que ja és heredada i que és molt més mala de canviar. Per la part que és més mala de canviar, com deia, Pla Director Sectorial de Mobilitat, noves apostes per transport públic, en el cas de Mallorca, reforçament de la xarxa per carretera i allargament de la xarxa ferroviària, però sabem que no arribarà tot i que hi haurà gent que dependrà del vehicle elèctric. Per sort o per desgràcia tenim una illa i unes illes en total, no només el cas de Mallorca, també les altres illes, on hi ha una dispersió residencial important. Molta gent viu en sòl rústic, molta gent viu en la part forana i fa feina a Palma o fa feina a altres municipis i que s'ha de desplaçar i que amb el transport públic o amb altres mecanismes no hi arriba. I per tant farà falta vehicle privat. El plantejament que hem fet a la llei de canvi climàtic era: fa falta un vehicle privat? Sí, o fins a cert punt, però el vehicle privat ha de descarbonitzar-se també. I si hem d'arribar a 2050 lliure d'emissions, això passa necessàriament per anar fixant dates de jubilació dels vehicles de combustió. Si el temps de vida són entre 10 i 15 anys per un vehicle un turisme convencional, de combustió, a 2035 haurien de deixar de posar nous vehicles de combustió damunt les nostres illes. I per tant aquest era una mica el plantejament que fèiem a la llei de canvi climàtic. Òbviament s'ha de posar damunt la taula alternatives. L'alternativa passa, a banda d'allò que ja he esmentat, el PDS i les noves licitacions de busos, passa per vehicles lliures d'emissions. I quan parla de vehicles lliures d'emissions n'hi ha de tot tipus. N'hi ha de cotxes, hi ha motocicletes, hi ha bicicletes, hi ha bicicletes elèctrics, hi ha patinets, hi ha de tot tipus. I per tant s'ha de plantejar una mobilitat multimodal. I això és també un gran repte, perquè ara pensam els nostres desplaçaments de casa a l'oficina, a casa, amb el mateix mitjà de transport i no provar, si anem en transport públics ja ens costa agafar-lo, imagina't si hem de fer transbordament. Per tant, és un gran repte aquesta entesa de fer servir els mitjans de transport de manera diferent en funció dels desplaçaments que facem i en funció dels quilòmetres i en funció de la tipologia de zona on ens estiguem desplaçant.
Respecte al cotxe elèctric en si, òbviament això suposa un repte i nosaltres com a Direcció General d'Energia pot ser un dels reptes més grossos que tenim i no perquè sigui complex en si mateix, sinó perquè és una cosa que no s'ha fet abans. Les renovables, qui més qui manco les ha vistes desplegades a altres territoris i qui més qui manco sap com desplegar-les i com fer-ho. El cotxe elèctric, bàsicament, no en teníem i no teníem punts de càrrega i no sabien com ho havien de fer. I en el cas de Balears el que hem plantejat és no només implantar una mobilitat lliure d'emissions, sinó, a més, ser capaços de desplegar una xarxa de punts de càrrega on hi participin tant actors públics, com puguin ser ajuntaments, consells i govern balear, com actors privats. I aquí, que de cara a l'usuari mos sigui igual qui ho gestiona, l'important és que tu com a usuari puguis accedir, si tens un vehicle elèctric, a recarregar-lo en qualsevol dels punts de les illes. Passant de la qüestió de mobilitat, potser l'element que interessarà més en els assistents aquí en el públic és tot aquell referent a habitatge. I jo sé que en Joan hi va fer una exposició on va tractar els diferents aspectes que conté la llei en matèria d'habitatge i no només parlant que els diferents els nous habitatges, les noves promocions d'habitatge hagin de tenir requisits d'eficiència energètica molt més elevats i que, per tant, permetin reduir la nostra petjada de carboni i que fins i tot podien somiar que tinguem habitatges que generin energia i que permetin compensar aquells que tenen dèficit. Però jo crec que, i ho hem de dir, el principal repte que tenim en matèria d'habitatge a Balears no és exclusivament lligat a canvi climàtic, en primer lloc, l'accés a l'habitatge. I l'accés a l'habitatge d'una manera sostenible. I quan parlo de sostenibilitat, ho parlo des d'un punt de vista econòmic, vull dir, qui més qui manco aquí damunt en aquesta sala coneix quina és la realitat econòmica d'accés a l'habitatge i les dificultats d'accedir a un habitatge amb uns costos raonables, però també ecològicament, com podem accedir a un habitatge que sigui sostenible des d'un punt de vista ecològic. Clar, però és molt fàcil per als edificis nous, que els nous se facin tots d'aquesta manera, que intentem abaratir costos, que intentem estalviar energia, que els nous edificis, el que sigui. Però tenim un gran problema i és que tenim una immensa majoria, que se diu parc de vivendes ja fet, parc d'habitatges, que hem de fer amb això. I jo crec que aquí, com a col·legi professional que sou, heu de dir moltes coses i m'agradaria que prenguéssiu el lideratge, que sé que de bona mà que ja l'esteu prenent, per repensar la manera o què hauríem de fer amb aquells habitatges que ja existeixen, com els podem adequar d'una manera relativament barata perquè tinguin un consum mínim d'energia i que, a més puguin ser confortables per tothom. Vull dir, no se li escapa a ningú que d'aquest parc de vivendes que tenim, que és un gran consumidor d'energia, això implica necessàriament una manca de confort per molta gent. O, si no tens una manca de confort, tens un consum desmesurat d'energia. Per tant, repensar aquesta manera de rehabilitació energètica d'edificis, fer-ho d'una manera més eficient, intentar minimitzar costos, això és una tasca que nosaltres podem impulsar, podem mirar de tirar endavant, però aquí els experts sou vosaltres i segurament dins la capacitat que tenim i dins l'enginy que hi ha en els diferents col·legis de professionals, segur que són capaços de tirar endavant mecanismes per fer-ho possible a un cost raonable i reduint significativament les emissions. L'altra de les qüestions relatives a l'habitatge o relatives a les llars és com interactuen aquests habitatges, aquestes cases, amb el medi ambient, amb el medi urbà, amb el medi natural, amb el medi social. I aquí hem de valorar quins són els inputs i quins són els outputs. Si som capaços de tenir habitatges que passin de consumir energia, aigua i recursos naturals o residus, de generar residus, a tenir uns habitatges que
minimitzin el consum d'aigua o fins i tot siguin capaços d'acumular-ne, siguin capaços de generar energia i siguin capaços de, així com entren recursos naturals, en surtin recursos naturals de segona generació. Aquest és el gran repte pels propers anys i lliga totes, no només exclusivament la llei de canvi climàtic, però les diferents estratègies que ha seguit el govern en aquesta legislatura. Vull dir, parlant de reptes en matèria de residus, parlant de reptes en matèria hídrics o hidrològics i, per tant, aquesta és una de les grans fites que haurem de posar en marxa a totes bandes. Clar, però és supersenzill per canviar radicalment els patrons de consum, els patrons d'edificació i els patrons de producció de tot, i en realitat és hipercomplicat. Ja és complicat canviar la manera de fer l'administració. Imagineu-vos canviar la manera de fer d'1.100.000 persones. En tot cas, el que sí que plantejaria, i jo deixaria aquí damunt la taula, és que tenim un model econòmic i un model energètic on els incentius costos o el preu no marca necessàriament l'impacte que tenim damunt el medi natural, damunt el medi ambient. I, per tant, aquí s'han de repensar també quins són els incentius econòmics. Haurien de tendir cap a un sistema, cap a un model on fer les coses com toca sigui més barat que fer-les quan no toca, i, per tant, aquí no són jo s'encarregat en matèria tributària o en matèria econòmica, però crec que sí que és una qüestió que s'hauria de repensar. No vol dir necessàriament encarir farcir d'impostos a tothom, però vol dir repensar com pagam impostos, quins impostos pagam. I si tenim un model que ara mateix taxa de forma desmesurada és un bé abundant com és la mà d'obra, però no taxa lo suficient un bé escàs com és els recursos naturals. Clar, això és molt fàcil que jo ho digui, però a l'hora de fer-ho s'ha de repensar completament. I aquest és el meu darrer punt. Crec que una de les qüestions més clares i un dels reptes més clars que tenim és mirar de fer polítiques que siguin coherents i mirar de fer polítiques que vagin alineades totes amb elles i les unes amb les altres. Nosaltres, a la llei de canvi climàtic, ho hem volgut fer i ho hem volgut fer d'una manera molt clara amb un element, i l'element és la transversalitat climàtica, plantejant que el canvi climàtic no competeix exclusivament a la Direcció General d'Energia, competeix a totes i cadascuna de les direccions generals i en les conselleries, i, per tant, des de pressupostos se lluita contra el canvi climàtic o s'afavoreix el canvi climàtic en funció del que se faci. I des de turisme igual que des de residus, igual que des de recursos hídrics, igual que des de política industrial. I aquí el plantejament que fem com a govern és dir, que abans de fer qualsevol actuació com a govern, qualsevol pla, qualsevol despesa pressupostària, s'ha de mirar quin impacte té això damunt del canvi climàtic i si aquesta actuació generarà noves emissions o no les generarà, i si aquesta actuació contribuirà a la mitigació o a l'adaptació al canvi climàtic o no. I això és una qüestió que pareix molt senzill de dir que se demani un informe cada vegada que se fa una actuació i ja està, però això el que vol dir realment és repensar la manera de funcionament de l'administració, que ara mateix és extremadament sectorialitzada, extremadament tancada en diferents direccions generals, diferents serveis, i pensar-la des d'una visió transversal i holística. Clar, això és complex. I és complex, com deia, repensar-ho, però amb això estem. Com deia, no tenia repte avui de presentar reptes de Balears sense intentar deprimir a ningú. Jo espero que no hagi deprimit gaire el panorama. Jo crec que més que ser una cosa inassumible, és una qüestió necessària i que passarà tard o d'hora, però que ens hi hem de posar entre tots. I si hem d'actuar des de l'administració, i hem d'actuar des dels col·legis professionals, i hem d'actuar des de les empreses, i per això crec que és fonamental que aquestes jornades se desenvolupin, perquè ens permet, en primer lloc, escoltar què és el que diuen tots, què és el que
pensen els diferents actors i, en segon lloc, començar a pensar i a perfilar idees de com posar en pràctiques aquestes visions holístiques per resoldre els problemes que tenim i els reptes que tenim. I això és tot per part meva. Moltes gràcies.